Els castellers de Terrassa han celebrat aquest diumenge la seva diada amb les colles castelleres convidades, els Tirallongues de Manresa, els castellers de Sant Feliu i els moixiganguers d'Igualada. Aquesta ha estat la primera diada amb colles convidades després de l'aturada obligada per la pandèmia i per tant s'ha viscut amb molta emoció, alegria i amb un públic molt entregat també. El cap de colla dels castellers de Terrassa, Josep Francesc Cortés, s'ha mostrat content i agraït per poder celebrar la diada de la seva colla. Bueno, ens feia molta il·lusió poder tornar a les places, sobretot aquí a Terrassa, ja vam començar temporada a Sabadell. Ha estat una temporada que ha començat molt tard, però bueno, és a dir, amb moltes ganes, amb molta il·lusió i amb molta esperança, no?, de poder tornar a reprendre l'activitat castellera que tant ens agrada. A les 12 hores del migdia començava la diada al Raval de Montserrat de Terrassa, aixecant pilars de 4 i en suport a les víctimes de violència masclista. En primera ronda, els castellers de Terrassa han fet un 5 de 7 i en segona han descarregat un 4 de 7 amb el pilar. Entre les actuacions a destacar de les colles convidades, podríem ressaltar el 4 de 8 dels moixiganguers d'Igualada i els 3 de 6 amb el pilar tant dels castellers de Sant Feliu com els Tirallongues de Manresa. Han acabat, com de costum, amb uns pilars i un fort aplaudiment per part dels assistents que ho han viscut amb complaença i gaudiment.